Coincidint amb la campanya de la Pere i la Poma, el municipi de Barbens ha contractat dos agents cívics tenent l'objectiu de controlar que tota la població respecti les mesures contra la Covid-19. Des del consistori recorden l'experiència del Baix Segre, on hi va haver varis rebrots. Avui s'inaugura la Fira del Llibre del Pirineu. El certamen literari que se celebra a Urbanyà acollirà 17 editorials i llibreries i una trentena d'autors al llarg del cap de setmana. La novetat d'enguany és que també es podrà veure per YouTube. La Federació Catalana de Bàsquet no obliga els clubs a fer testos PCR a les primeres plantilles de cara a la disputa de les lligues catalanes. Pel que fa al públic, serà l'Ajuntament de cada municipi on hi hagi partits qui haurà de decidir si en deixa entrar o no. La dimensió social i política de l'escriptor Manuel de Pedrolo centra la nova exposició del Museu Tàrrega Urgell. Obre les portes fins a l'11 d'octubre la mostra sota censura Manuel de Pedrolo, retrat d'un segle de lluita. Sí, sí. És una de les situacions en què es troben els dos agents cívics que l'Ajuntament de Barbens ha contractat coincidint amb la recollida de la Poma i la Pera. Aquest municipi de menys de 1.000 habitants rep cada campanya al voltant de 300 temporers, un volum de població que, segons l'alcalde, aquest any ha causat certa preocupació entre els vins i veïnes, Temen un possible rebrot si no es prenen les mesures correctes contra la Covid-19. És que estàvem una mica descontrolats, Vull dir, la gent no ens acabem no ens acabem de conscienciar amb el tema de les mascaretes, amb el tema de les distàncies i amb una població tan important com la que mos ha arribat ara i molta gent sense sense papers i i això pues, amb l'experiència del Segrià i i doncs vam decidir de prendre aquesta decisió. Els agents patrullen pel municipi tots els dies de la setmana entre dues i quatre hores. Avisen, sobretot, a aquells temporers que fan ús d'espais públics per descansar o dormir. Des del consistori reclamen solucions a l'administració per evitar imatges com aquestes. Hi ha persones que no tenen habitatge degut a que no tenen els papers en regla i, per tant, no poden treballar. L'altre dia en teníem 25 dormint al carrer. Ahir n'hi havia set. Sap... Avui no sabem què hi haurà. És una població molt inestable, perquè si estan un dia o dos aquí i no troben feina, doncs a la millor se'n van a llibars o se'n van a tornar a bous, o tornen a marxar, no ho sé. M'entens? No I és una població que roda molt buscant feina, buscant feina, però clar, dir, cada dia està més difícil, si no hi ha papers, no hi ha feina. L'Ajuntament va haver d'allà un temporer a finals d'agost després de donar positiu per coronavirus. Va ser traslladat a l'hospital de forma immediata i el seu estat de salut evoluciona favorablement. El nou pacte social amb el que treballa Paeria i els sindicats majoritaris des del mes de juliol pretén aconseguir que un 1% del total del pressupost anual de la ciutat vagi destinat a cooperació. El document fins ara vigent ho limitava al 0,20% i el nou executiu vol ampliar la partida amb el suport d'UGT i comissions obreres. Ho han parlat en la reunió telemàtica que s'ha celebrat aquest dijous i que cada setmana es troba amb una regidoria diferent per avaluar els efectes del pacte anterior. En aquesta ocasió ha estat el torn de la regidoria d'Educació, Cooperació, Drets Civils i Feminismes, que treballarà per millorar en diferents aspectes com ampliar recursos per a dones maltractades. Bé, en l'àmbit de feminisme s'ha parlat que hi havia hagut un gran avanç, però que cal, per exemple, incorporar en la xarxa d'habitatges públics un apartat específic per a les dones amb violència masclista, s'ha parlat de la necessitat de tenir un protocol de dol, s'ha parlat de la necessitat que en l'àmbit de la cooperació fer un pla estratègic de cooperació i que estiguin involucrades totes les entitats, també de marcar un percentatge a nivell de pressupost que sigui real, Acabar amb la segregació escolar és una altra de les assignatures pendents d'aquest pacte segons el govern de la Paeria i per aquest motiu entre els seus reptes inclou avançar en el nou mapa escolar amb l'ajuda dels agents del sector continuar treballant amb el departament, però en totes aquelles competències que són pròpies, com són les escoles bressols, ludoteques, doncs parlar del nou mapa escolar a nivell de ciutat, que com sabeu és una assignatura pendent i que nosaltres tenim en el programa, i és un dels compromisos també de fer-lo el màxim participat possible on intervingui tota la comunitat educativa. La nova proposta de pacte social està previst que estigui enllestida a finals d'octubre i tingui una durabilitat de tres anys. El seu contingut no reflectirà mesures contra els efectes de la Covid, ja que serà la mesa transversal l'encarregada d'abordar la crisi sanitària. L'Avinguda de Lleida i el carrer La Font de Bellpuig són dues travessies urbanes en què sovint alguns vehicles hi circulen amb una velocitat més alta de la permesa. La titularitat d'aquestes carreteres recau en el Servei Territorial de Carreteres de la Generalitat i l'Ajuntament no hi pot fer actuacions. Davant d'aquest fet, van decidir de posar controls de radars esporàtics. Ah, llavors, parlant amb, amb, amb Direcció General de Carreteres a Lleida, bueno, amb el Servei Territorial, millor dit, ens van aconsellar que una de les mesures que, que podríem explorar era aquesta, no? la de posar controls de, de velocitat de radar, doncs per, per mirar de que, de que no se superés la velocitat per més en cadascuna d'aquestes vies. I a través del Servei Català del Trànsit i del cos de Mossos d'Esquadra s'han doncs, implantat aquests, aquests controls eh, doncs, esporàdics de, de radar. No? Aquests controls s'aniran repetint. Els controls de radar deixaran d'utilitzar-se un cop el Servei Territorial de Carreteres a Lleida pugui implementar mesures físiques. Ah, això durarà fins que doncs, amb, el, amb el Servei Territorial de Carreteres de la Generalitat de Lleida doncs, eh, puguin implementar mesures físiques perquè, no, perquè la velocitat baixi. Són ells els que estan estudiant quines mesures hi poden implantar, tant en un, un carrer com en l'altre, perquè són carretera, en realitat no són pas sempre dins del nucli urbà, però són carretera, i llavors quan, la, quan el Servei Territorial de es pugui implementar mesures físiques, doncs llavors eliminaríem aquests controls de, de radar perquè ja garantiran que, que se circula a la velocitat adequada. El consistori ja ha fet altres actuacions en punts concrets de l'Avinguda d'Urgell o a la plaça Ramon Folk, on acostuma a haver-hi una gran afluència de vianants. Mm. L'Ajuntament de Mollerussa celebrarà l'acte institucional de la diada amb la tradicional ofrena floral com a acte central, però suspendrà el dinar de Germanó posterior. L'acte que tindrà lloc divendres vinent al Parc Municipal a dos quarts d'onze del matí comptarà amb els parlaments per part de l'alcalde de Mollerussa, Marc Solsona, i de representants de dues entitats, l'Associació Albada i l'Agrupament Escolta Calmet, les quals enguany celebren el 30è i el 55è aniversari, respectivament. Aquest any només hi haurà l'ofrena floral, i, i breus parlaments de l'alcalde i d'alguna entitat i serà un acte ràpid per garantir la seguretat, l'aforament serà limitat, per la qual cosa tothom que vulgui participar-hi s'haurà d'apuntar prèviament via telefònica o presencial a l'Ajuntament. D'altra banda, el Consistori i l'Associació Atlètica Xafatois han decidit suspendre la 33a edició de la mitja marató de Mollerussa, que havia de tenir lloc el 18 d'octubre. No es farà la mitja marató el 18 d'octubre la motivació pel qual s'ha suspès es considera inviable per complir tots els protocols de seguretat arran de la pandèmia i també arran també de les diferents incerteses que pugui haver-hi. I això no és, no és una situació aïllada de Mollerussa, si això, abans de prendre aquesta decisió, també s'ha explorat el calendari de curses a nivell català, de diferents demarcacions, des de Girona, Barcelona i d'altres, i, i també tot és al temps de la suspensió de les curses. Davant la situació incerta, des de l'organització ja no s'havia iniciat el procés d'inscripció, per la qual cosa no caldrà fer tràmits administratius pel retorn dels diners de les mateixes. Vallfogona de Balaguer ha començat les obres de la nova sala polifuncional. Aquest espai solucionarà en certa mesura la manca d'equipaments del municipi per a realitzar diferents tipus d'actes. A més, servirà com a menjador de l'escola Salvador Espriu, ja que fins ara els nens i nenes s'havien de traslladar a un altre edifici. Una sala polifuncional, ja que a Vallfogona estem mancats una mica d'espais, doncs una sala polifuncional on podem utilitzar l'escola, els veïns, es podrà servir de menjador per per exposicions, tot tipus d'actes que es puguin fer doncs, dins d'aquesta mateixa sala. Serà una sala energèticament classificada en tipus A, on hi fiquem tot el que és aerotèrmia, amb plaques solars, amb allaments tot de fusta interiors, perquè així pugui mantenir tot el que és l'escalf i tot el que és el, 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 fred de la mateixa, o l'aire, o climatització, i al mateix temps amb grans vitralls per poder aprofitar tot el que és la llum del dia. La sala de 140 metres quadrats estarà formada per una zona de cuina i menjador, serveis, un petit magatzem i un espai per a poder-hi realitzar activitats com exposicions o xerrades. L'obra s'ha endarrerit a causa de la pandèmia i s'espera que estigui finalitzada el proper mes de febrer. Tindrà un cost d'uns 240.000 euros, dels quals 170.000 seran subvencionats pel Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya i la Diputació de Lleida. Lleida acollirà els partits de la fase prèvia de la Lliga Catalana Plata amb el Pardinyes, al Barris Nord i Balaguer acollirà la final de la Lliga Catalana Or entre l'Isses Força Lleida i el Girona. Els de Gerard Encuentra debuten a Cornella el dia 12 i reben a casa el Barça B el dia 19 de setembre. Ha de ser la federació qui decideixi amb l'Ajuntament si es deixa entrar públic, complint els protocols existents d'aforament i pavelló, evidentment. Des del Club Lleida T'asseguren que acceptaran qualsevol decisió. Nosaltres entenem de que això ha de ser una cosa també de Federació Catalana, amb el que sigui la que digui a l'Ajuntament si és proclive o no és proclive que hi hagi públic o no. Per tant, nosaltres no ficarem... Per nosaltres, evidentment, és millor jugar en públic. A més, venim de guanyar l'any -la passat, per tant, encara més seria més satisfactori que hi hagués públic, però evidentment el que ha de prevalgar és la sanitat i tots hi són conscients de tot com està la situació. Cada, cada Ajuntament parlarà segurament a la Federació, o la Federació parlarà a l'Ajuntament, però els clubs també tindrem alguna cosa que dir, per tant, el que sí que nosaltres com a club tenim molt clar és que no ficarem cap obstacle si se'ns diu que no hi pot haver públic, s'entén, i per tant, el que ha de veure valga és la sanitat. La Lliga Catalana a Leport es disputa a partit únic entre el Girona i l'ICC Força Lleida. L'enfrontament es jugarà el 10 d'octubre al pavelló 1 d'octubre de Balaguer. Entre els projectes que l'Ajuntament de Vallvet té sobre la taula hi ha la construcció d'un nou pavelló esportiu. En un principi, l'equip de govern valorava l'opció d'ampliar el poliesportiu actual, però finalment ha decidit fer-ne un de nou just al costat. Quan s'ha estudiat, s'han fet amidaments, han estudiat pressupostos i tal, hem vist que el cost es disparava molt i llavors, de davant d'aquesta opció, ens hem plantejat ja realment agafar i dir mantenim el poli actual i el que fem és construir-ne una a la part posterior a la que és ara la pista de ciment de l'escola. Es redueix una miqueta el pati, però els nanos el que guanyen és un pavelló nou. Llavors, que aquest pavelló, evidentment, amb hores lectives tant aquest com l'actual, els dos estaran al servei de l'escola. El poliesportiu actual té espais limitats, tant pel que fa a la pista com a la graderia i els vestidors. El nou pavelló guanyarà noves sales polivalents i també un gimnàs. La pista és de 44x23, i té quatre vestidors per, per equips, més té vestidors d'àrbits, farmaciola, és tot un gimnàs amb planta baixa d'uns 200 metres quadrats i llavors té un altell per fer-hi projeccions o per fer coses d'aquestes i un sòtano ventilat, un semisòtano que donaria cap a la piscina que el tindrem també com a gimnàs. Des del consistori han explicat que el poliesportiu actual acull moltes activitats esportives com futbol, patinatge sobre rodes o ioga, però també s'hi celebren altres activitats com la Festa Major o la Fira Esport i Natura. Quan es disposi del nou equipament, ja no caldrà suspendre els entrenaments i competicions com passa ara. El projecte compta amb un pressupost d'1.800.000 euros finançats pel mateix Ajuntament. Organyà es prepara per celebrar aquest cap de setmana la 24a edició de la Fira del Llibre del Pirineu. L'esdeveniment es podrà seguir a través de YouTube gràcies a la col·laboració de l'empresa El Torgell Fibra. La retransmissió per internet és una novetat propiciada per la situació sanitària. A més, com a mesura de prevenció de la Covid-19, l'escenari central estarà ubicat a la plaça Major. He cregut que m'hi han de tirar l'endavant, ja que és l'esdeveniment més important que tenim a Organyà. No? Ara ho farem aquí a la plaça tot l'escenari on es fan les presentacions de llibres i totes els actes perquè puguem tindre més espai, perquè puguem tindre les distàncies de seguretat. La majoria dels actes es mantindran, entre els quals el lliurament dels Premis Literaris Homilies d'Organyà. En guany s'ha registrat la xifra més alta de participació. S'han presentat 277 originals, entre sis categories. Per contra, s'ha cancel·lat l'esmorzar popular, la carrerada de llibres i la visita guiada al poble. Hem suspès, per exemple, la carrerada, que era un dels actes que que portàvem ja tres anys fent-lo i que cada any tenia més, més gent amb aquest acte, doncs l'hem suspès i aquest any eh, també hem suspès els amb, amb menys presentacions de llibres per no concentrar tant els actes. Per... Al llarg del cap de setmana es comptarà amb l'assistència d'una vintena d'editorials i llibreries i es presentaran una trentena d'obres literàries. El Museu Tàrrega Urgell presenta l'exposició Sota censura Manuel de Pedrolo, retrat d'un segle de lluita una iniciativa del Museu Comarcal de Cervera a partir d'un encàrrec de l'any Pedrolo 2018. Aquesta exposició pretén fer un reflex de la seva lluita, perquè era un gran lluitador, una persona que reivindicava molts drets i que va ser un home avançat als seus temps. Llavors, l'exposició està dividida en tres àmbits. El primer àmbit, que és sobre la censura espanyola, perquè també va ser l'autor més afectat per la censura i això va implicar que la seva obra s'hagués de publicar amb molts diferents... La cronologia és molt estranya de la publicació de la seva obra. Després hi ha el segon àmbit, que és un àmbit molt important, que és el que és lluita política, social i nacional. I l'últim àmbit, que és el tercer, és l'àmbit de la lluita literària, perquè ell creia que la literatura és un altre arma per lluitar i per aconseguir canvis en la nostra societat. Després d'un itinerari per diverses ciutats, l'exposició arriba a Tàrrega, on es podrà veure fins a l'11 d'octubre. Finalment arribé a Tàrrega, on era imprescindible aquesta exposició, la cita pel, pel lligam evident entre l'autor el Manuel de Pedrolo i la ciutat, i en aquest cas també amb la comissària de l'exposició, l'Alba Pijuan. Els 12 plafons volen reflectir una obra literària complexa, simbòlica i en procés de creació. Són com pàgines obertes, no? com si estigués en procés, on ens explica totes aquestes aquesta complexitat fractal que, que ens mostraia en Petrolo, amb la seva obra, de què passava quan acabava un llibre i quan s'editava aquell llibre. La sala d'exposicions de lo Carrero de Montgai ha acollit l'exposició Orígens del pintor lleidatà Miquel Asensio. L'obra es tracta d'un projecte personal fet a través de pintures acríliques artesanes on diverses tonalitats de blaus i marrons en són protagonistes d'una forma periòdica també a exposicions de diversos creadors, diversos artistes. En aquest cas, ara tenim una, una exposició d'un artista lleidatal, Miquel Asensio, és un, és un artista que es dedica també a la pedagogia i, per tant, treballa amb els nens i nenes d'instituts per ensenyar l'art acrílic, és a dir, la pintura acrílica, i per tant aquesta exposició que es diu Orígens, doncs precisament és la que tenim aquests dies aquí al Carreró. Però bé, bueno, d'una forma periòdica es van renovant. L'espai sociocultural de lo Carreró també s'ha vist afectat per la pandèmia de la Covid-19, ja que es tracta d'un lloc amb la capacitat reduïda, de manera que l'aforament al seu interior està limitat. Tot i així, des de l'Ajuntament s'ha volgut seguir apostant per la cultura com a eina de dinamització pel poble i per l'entorn, traslladant algunes presentacions a l'exterior. A part d'exposicions, es fan conferències, es fan presentacions de llibres, etc. Clar, amb eh, la pandèmia es fa molt complicat en un espai tan petit com aquest pugui fer aquestes coses, n'han fet alguna a la part exterior, ara de cara ja a la tardor és més complicat i dir que a l'hivern molt més encara, dependrà també com evolucioni la pandèmia, per tant sí que és cert que hi ha hagut una frenada de l'activitat cultural de, del carreró eh, perquè precisament per les dimensions de, de l'espai, és un espai el carreró en el seu conjunt és molt gran però els espais com que n'hi ha molt són molt petits no? i per tant és difícil de poder mantenir el que és les distàncies de seguretat amb les persones. Orígens es podrà visitar fins a finals d'aquest mes en horari de caps de setmana.